Gràcies al suport de milers de valencians i valencianes que veuen en Compromís molt més que la suma de 3 partits. De fet, és un projecte comú on el valencianisme, l'esquerra transformadora, l'ecologisme i la regeneració democràtica es combinen per impulsar polítiques que milloren la vida de la gent. Així tot, el funcionament intern de Compromís no correspon amb el d'un projecte transversal, sinó a una coalició de partits en el que s'ha renunciat al debat en els òrgans de decisió comuns. I, en conseqüència, la manca de democràcia interna a la coalició no només afecta el funcionament d'aquesta, sinó que, a més, suposa que les persones que no formen part de cap partit fundador, gent de Compromís i altres, queden excloses de la presa de decisions o, fins i tot, de la conformació de les llistes electorals. Este funcionament s'ha manifestat en diferents moments de la trajectòria de Compromís, com ara la redacció dels diferents reglaments de primàries. Ara, però, s'han abandonat completament els espais de trobada i deliberació transversals on els representants de les bases poden confrontar opinions i arribar a consensos per a prendre les millors decisions per al nostre projecte polític. Davant l'evidència que cal avançar en el nostre funcionament, amb la convicció de que necessitem més i millor Compromís, els sotassignants i les sotassignants 1. Instem a l'executiva nacional de Compromís a convocar un Consell General de Compromís on es vote la convocatòria d'un congrés constituent de Compromís per a comptar amb una organització cohesionada i democràtica en la qual es troben representades les diferents sensibilitats que enriqueixen Compromís. 2. En qualsevol cas, promourem un procés de participació transversal a nivell comarcal on totes les persones membres de Compromís puguem expressar el nostre parer sobre el futur de l'organització. 3. Exigim que es garantisca en tot el procés de reformulació de l'organització que les persones que no formen part de cap partit fundador, gent de Compromís i altres partits i col·lectius adscrits a la coalició, puguen participar en igualtat de condicions que la resta. 4. Reclamem respecte a la legitimitat democràtica mitjançant la constitució de la Comissió de Garanties prevista en les normes i bases de Compromís. Final. Pues ese es el test. Intentar incorporar